El dia 2 de maig es commemora el Dia Internacional contra el Bullying o l'Acord Escolar, destinat a sensibilitzar sobre aquest greu problema que afecta a xiquets i joves arreu del món. Aquesta data va ser establida per associacions de pares i organitzacions no governamentals amb la finalitat de conscienciar sobre els riscos de l'acord escolar i promoure mètodes per a prevenir la violència en les escoles, així com establir protocols d'actuació. És crucial que com a societat prenguem mesures per a combatre aquesta problemàtica, ja que cada dia més persones moren a causa del bullying i l'acord escolar. S'enfatitza la importància de crear consciència tant en la llar com en les escoles per erradicar aquest flagell. A més, es convida a tots a utilitzar les xarxes socials per enviar missatges de suport i esperança a aquells que estan passant per situacions similars.